Aua! Uri, cosita cosa. Saps el caminet on estic? Que va paral·lel a la carretera. Sí? Vale, estic allà on la riera aquella, que hi ha molts soms. I de lluny els veig de color groc i dic, què passa? No és normal, no?, que estiguin tots els soms d'aquest color. I si t'apropes... Està tot ple d'uns bitxos grocs. Aquests. Se l'estan carregant, oi? Se l'estan carregant, però bien, bien. Mira, mira tots. Mort, mort. Afectat. Afectat, afectat, afectat. I a l'altra banda igual, O què passa? És que justament ara quan perd la fulla o què? No, no, això no. No pot ser normal tant bitxo sortint d'aquí, oi? Que locura! Ah, mira. Mira, mira. Veus per què tenim les rieres i els rius? Bravo, la gent guarra. Viva la gent guarra. Viva la gent guarra. Fills de puta. L'únic tram que teníem maco, amb les seves pedretes, la seva molsa, i enganxar a la paret. Vinga, un fill de puta i tira això aquí. A veure com està això per aquí. És que t'ho juro, no es pot tenir res, Doncs els soms d'aquí també estan igual. Almenys sabem que per aquí passa l'aigua a tota castanya. Joder. Pues vinga, noi, cuida't.